Algú té la clau? Algú té la clau. Cau el cap. Cau de cap. Cau l'esclau de cap. L'esclau clau. I l'esclau de l'esclau. I l'esclau de l'esclau de l'esclau. I l'esclau de l'esclau de l'esclau de l'esclau. I l'esclau de l'esclau de l'esclau de l'esclau de l'esclau. I l'esclau de l'esclau de l'esclau de l'esclau de l'esclau de l'esclau. Els caps claus cauen per les escaules. És clau. Tenim la clau. La clau de sol.